Avui us explico aquest conte Et regalo al món. Quan vas néixer va semblar meravellós. Ve buscar per molts llocs per fer-te el millor regal. I em ve trobar un de ben bonic. Vine, que te'l vull ensenyar. Te regalo les flors i la rosa rosada. Regalo la brisa de la primavera. Les granotes que salten als bassals i els porquets que fan... Te regalo les abelles alegres bronzit, una gran balena. Te regalo l'arc de Sant Martí. Red, orange, yellow, green, blue, purple. I qui són aquestes? Les àligues. Et regalo la Tardor. tardor que pinta el bosc de color. Te regalo el cervatell indecis que trepitja els carrers, Els camins. els camins. Te regalo el mussol que desperta la nit i les estrelles i la lluna ja no fan brugir. El meu regal ja no s'acaba mai. És l'estiu, l'hivern, la primavera, I? la tardor. Te regalo al món. Conte, ja aquest conte s'ha acabat.